Amb aquest adhesiu, en Francesc identifica el seu comerç com a participant del projecte Radars, una campanya que pretén evitar l'exclusió i l'aïllament de la gent gran que viu sola. Ell va ser el primer que hi va apostar fa 6 anys i ara anima els seus companys a fer-ho. No costa res, només estar una miqueta atent a aquestes persones que han de vindre dia a dia, que no venen, que triguen, doncs, bueno, això és fer una miqueta de barri. Repartits per tota la ciutat hi ha 324 radars comercials, 200 dels quals són farmàcies. La Teresa, que va adherir-s'hi fa tan sols 3 mesos, pot ara detectar i actuar més ràpidament davant casos que necessiten ajuda. Només cal conversar una estona amb el client. Pues qué tal, cómo vamos? Pues muy bien, gracias a Dios. Sí, sí, hay alguna cosita, pero bueno, hay que haber algo, ¿no? Em sembla molt interessant perquè nosaltres estem en contacte amb molta gent gran que ve cada dia, que la coneixem des de fa anys i podem veure en aquell moment pues, si tenen alguna necessitat, si sobretot canvien el seu aspecte o veiem que comença a fer preguntes que no havia de fer i ara sabem com fer perquè aquesta gent pugui tenir una sortida, és a dir, tenim un protocol que trucarem a serveis socials i llavors ells podran intervenir. Les xerrades entre veïns també esdevenen una part fonamental per detectar casos. A la ciutat ja hi ha més de 600 persones que s'hi han implicat. És molt important sentir-se acompanyat. I amb els veïns, ara mateix he sortit i un veí que m'ha preguntat com et trobes i li explico. T'aboques una mica i trobes que algú t'escolta. La majoria de serveis que nosaltres sobretot estem impulsant, teleassistència, SAT, radars, el que fan és que per nosaltres és important que la gent gran estigui a casa seva, però també és important que ho faci en qualitat i sobretot doncs, que també ho faci en condicions. Una altra novetat és la posada en marxa d'una prova pilot en la que els treballadors socials acompanyen els usuaris de radars i de teleassistència a fer gestions a bancs i caixes. De moment es farà a 3 barris del districte de l'Eixample i Gràcia.